Campella porta ocupada 3 anys i mig i des de fa vora de 2 anys vam rebre una denúncia conforme el propietari no ens semblava bé que estiguéssim aquí. Llavors, des de fa un parell de setmanes que tenim una ordre de desallotjament activada, per tant podem vindre en qualsevol moment. La nostra intenció és no marxar, és quedar i seguir fent les activitats que estem fent perquè creiem en elles i creiem en tota aquesta alternativa que estem construint. Tratar de conseguir esta autonomía alimentaria que necesitamos. Como dice esta pancarta ante su crisis, recuperemos nuestra tierra, ¿no? ¿Y usted qué opina que la juventud vuelva a tomar la tierra? Muy bien, es que eso es estupendo. ¿Sí? Muy bien. Claro, es que la juventud es la que se tiene que movilizar. Nosotros ya no. Yo con 70 años, imagínese usted, voy detrás de la policía, me da un empujón y me mata, porque en realidad es que no puedo ni correr ya. Es que sois vosotros, realmente sois vosotros los jóvenes, los que tenéis que apretar. Es que nosotros, yo cuando era joven el que apretaba era yo iba a todas las manifestaciones. A mí me sorprende, con 6 millones de paros que hay en este país, y cuando hay una manifestación la gente no va. Se asomaba, llenando mi alma tan simple, trayendo a mí los recuerdos, las cosas que tú me dijiste, las cosas que tú me dijiste aquella noche que estabas tan bella. Els prejubilats, els ninis, pagesos que resisteixen a jubilar-se i pageses que reprenen a viure del treball i no pel treball. Totes i tots compartim el nostre amor per la mare terra i aprofitant la saviesa popular acumulada i els nous descobriments propiciarem que cada terra faci la seva guerra per la terra. Som el poble, creador de somnis i destrucció de civilitzacions podrides. Una finalitat, la felicitat. 2 llavors, l'amor i el coneixement. 3 eines, la igualtat, la fraternitat i la llibertat. Els 4 elements i 5 estrelles de 5 puntes al final del túnel. Eren 6 que tenien 7, però el cant era 8 perquè és tan nou que encara es veu. No ens aixequem més de boca amb polèmiques i busquem una font perquè un cant 8 no fa cap servei. L'acció directa és la distància més curta entre nosaltres i els nostres somnis col·lectius. Una llena mi alma de cumbia, saca de mí la locura y llévame a la luz y a la paz. Luna, llena mi alma de cumbia, saca de mí la locura y llévame a la luz y a la paz. Avui a Llagosta ens hem decidit entre unes quantes gent entrar a aquest terreny que fa més de 15 anys que s'ha abandonat i començarem per unes enciams, posarem unes patates també, amb la idea de si crear un hort del poble, no? Per intentar crear aquestes alternatives alimentàries, no? Contra el sistema. ¿No hi ha terres a la Llagosta o què? No, realment és un municipi que està molt en polígons i hi ha terres així abandonades, però el tema és més el promoure que la gent del poble tingui les seves alternatives i no hagi de prendre anar al súper i tal, no? Una mica com anar més enllà a buscar aquestes autonomies de les persones, no? Estamos a tomar la tierra para gente y sí, quiero apoyar eso. Pues se corta la patata en varios trozos y que queden las yemas hacia arriba. Y entonces pues plantadas a unos 2 palmos una de otra. Más o menos, no 2 palmos. I realment el poble de Llagosta és un dels municipis més pobres de Catalunya a nivell de renta i sí que realment són la gent més afectada a través de la crisi que estem vivint i llavors sí que és un públic molt més accessible a nivell de per aviam si crear alternatives per no haver de comprar les coses i tal, podem fer més entre nosaltres i no haver de dependre del mateix que ens oprimeix.